Bé, doncs la veritat és que és molt bona notícia rebre que hi ha un nou mitjà de comunicació com és el cugatenc a Sant Cugat. Segur que farà una grandíssima feina i a més per la cultura tradicional catalana serà un nou altaveu. Estem molt contents, ens satisfà molt com a entitats i com a poble i des d'aquí el meu suport absolut en aquesta nova iniciativa. Com a professional de l'educació pública, m'ha fet molta il·lusió saber que ha sortit el diari El Cugatenc, que prioritza precisament l'escola pública, l'educació pública, entre d'altres coses. Em mereix tots els respectes, tota la confiança. Donaré suport. Com a president de la Federació de Cooperatives de Consum de Catalunya i resident a Sant Cugat des de fa molts anys, doncs la veritat és que estic molt content pel nou projecte cooperatiu que s'enceta ara, que es diu L'Avenir, i que en tot cas amb la voluntat de tirar endavant un diari independent, amb una comunicació extensa i profunda i transparent, i per tant donem la benvinguda molt de carinyo a aquest nou projecte. Jo donaré suport a aquest projecte perquè em sembla molt interessant. Com a periodista, el naixement d'un mitjà nou sempre és una bona notícia, i més si es tracta del meu poble. Sempre es parla del tòpic de la informació de proximitat, però és que en aquest cas serà ben cert, perquè baixaran els districtes, a la Floresta, Mirassol, Vall d'Oreig i Sant Cugat. Això sí que serà des de la proximitat de veritat. Jo com a periodista em sembla molt interessant i per això et donaré suport al Cugatenc. T'animo a que tu també ho facis. Bueno, des del Mussol volem donar la benvinguda a la revista digital El Cugatenc, perquè és una revista que donarà les notícies de medi ambient la mateixa importància que té el resto de notícies i, a més, doncs segur que està molt a la vora de tothom recollint les notícies més rellevants. Podeu comptar amb la nostra col·laboració i amb el nostre suport en tot el que puguem. La informació és llibertat i és cohesió social. Jo crec que en aquest sentit hem de donar la benvinguda al Cugatenc com un nou mitjà d'informació i de comunicació que ens vol oferir unes certes dades reposades, analitzades, i també donar veu a aquells que difícilment la tenen i que ara mateix estan engrescats en molts projectes. Tinc la impressió que saber tot això ens pot ajudar a nosaltres mateixos a reflexionar sobre les nostres actituds individuals, col·lectives, canviar, per tant, el tarannà del poble i, al mateix temps, poder-nos engrescar amb un projecte, que és el que es vol finançar a través d'aquest Verkami, que és un projecte d'índole especialment cooperativa, que es diu L'Avenir. Jo, com a professional de la salut, com a mare de fills adolescents, com a santcugatenca i usuària de tots els serveis tant d'educació com de sanitat, aposto per un mitjà que sigui clar, que doni informació sobretot a la joventut, que faci veure els valors que té el jovent en aquest poble o en aquesta ciutat, que aposti per la informació sobretot a la joventut, que sigui constant amb les campanyes preventives, que és molt important la constància, perquè si no les notícies van i venen i després se'ns oblida, i que aposti per donar veu als barris. Per això dono suport al Cugatenc.